Bé, la primera pregunta és: degut al temporal Glòria i per evitar riscos a la ciutadania, es van tancar diversos parcs de la ciutat, entre els quals el Parc del Canal de la Infanta i Can Mercader. En aquest últim hi està ubicat, com bé sabeu, el Llindar, el Museu del Palau de Can Mercader, el Museu de les Matemàtiques i l'edifici de treball on hi ha els departaments d'Educació, Polítiques Socials i Treball, entre d'altres. Tant el Llindar com el Museu del Palau de Can Mercader i el Museu de les Matemàtiques van cessar la seva activitat durant els dies d'alerta del temporal, seguint les indicacions de Protecció Civil i del propi Ajuntament per evitar riscos per les persones usuàries, l'alumnat i pels treballadors i treballadores. Però en el cas de l'edifici de treball de Can Mercader, l'equip de govern no va tancar les instal·lacions i els treballadors i treballadores van haver d'assistir al centre de treball, tot i que el parc estava tancat preventivament. I la pregunta és: per què no es va activar el mateix protocol per l'edifici de treball de Can Mercader, tot i estar dins del parc de Can Mercader i per tant de la zona afectada pel risc, posant en risc o en possible risc els treballadors i treballadores de l'Ajuntament? I en el futur, si es torna a produir la mateixa situació, quines mesures prendrà l'Ajuntament per garantir la seguretat dels treballadors i treballadores si es tanca el parc i si està plantejada una possible reubicació temporal o treball a distància? Aquesta seria la primera pregunta i vaig pel prec. I aquí enllaço amb les paraules que ha començat l'alcalde a l'inici de la sessió, que ja ho teníem preparat. A Cornellà disposem d'un protocol de dol de l'Ajuntament en casos d'assassinat o agressions masclistes a dones de la ciutat que lamentablement vam haver d'activar l'any passat. Però no disposem d'un protocol d'actuació en casos d'agressió o assassinat masclista a dones que no siguin de Cornellà. Reiteradament i des del juliol de l'any passat, dos grups hem reclamat la redacció i posada en comú d'aquest protocol, i si s'ha de dir d'una altra manera com conveniu vosaltres, no passa res, per poder tenir clar com i on realitzar les convocatòries de suport, així com els comunicats que corresponguin, perquè com bé s'ha comentat, davant l'onada terrible d'assassinats masclistes i amb la voluntat de disposar de convocatòries i comunicats consensuats, preguem que s'acceleri aquest protocol d'actuació. Un prec. Diversos particulars i comunitats de propietaris ens fan arribar que l'Ajuntament no està retornant el dipòsit de garantia i residus que es cobra quan es concedeixen llicències d'obra menor i que se'ls ha de retornar un cop finalitzades les obres. La resposta que reben aquests particulars que reclamen perquè encara no han rebut els seus diners és que hi ha falta de personal al departament i que per això van amb tanta demora. Preguem s'agilitzi la devolució d'aquests dipòsits de garantia, es concreti a què és deguda la demora i si està previst de suplir aquesta falta de personal. Jo tinc la segona pregunta, que és sobre la batalla campal. Agrair la prèvia de l'alcalde al respecte del que va passar el passat dissabte a Cornellà, d'on vaig ser testimoni per veïnatge, i que en el darrer comunicat, en el comunicat que va fer l'Ajuntament de Cornellà, es detallava que s'han de revisar alguns dels protocols d'actuació per evitar aquestes situacions. Aquests protocols d'actuació ja s'haurien d'haver revisat fa temps, ja que no és la primera vegada que els veïns i veïnes de Riera es queixen i que viuen aquest tipus de situacions, i des dels inicis de l'activitat del camp de futbol a la nostra ciutat han hagut moltes queixes de veïns i comerciants que han patit i denunciat actes vandàlics, violents, incívics, com poden ser atacs inclús a la propietat privada, intimidació de personal, destroç al mobiliari urbà i privat, entre altres, a part de proclames feixistes i racistes. I aprofito per fer la pregunta: quan es treu la revisió dels protocols i la implementació dels nous, i si ho ha de fer l'Ajuntament, la Conselleria d'Interior o la Delegació de Govern d'Espanya, o tots plegats alhora? Mira, si estalviaré en tinta. A la primera pregunta és evident que sempre que era aplicat el tema del tancament dels parcs, quasi sempre han sigut tardes o caps de setmana. És evident, no tan sol el tema del tancament dels parcs, sinó altres circumstàncies que han passat la setmana passada, nosaltres hem après coses, perquè si no pensaries que ho fas tot molt bé. I aquesta és evident que no la vam fer bé. I per tant, la propera vegada, si passa, ojalà no passi, hem de mantenir la coherència, que vol dir que si tanques, tanques. Per tant, suposo que la resposta està clara ja. I sobretot els protocols no parlem de l'Ajuntament, ni tampoc parlem del govern d'Espanya. Ara no sé si en faran cas. D'acord?